Una vegada que Caputxeta anava a veure a l'àvia a la seua caseta. en un grapat de pometes a la cistelleta. Amb un llop boig es va trobar. Que la volia espantar! El llop la va saludar I Caputxeta li pregunta: pel camí més curt que la portaria a casa de la seva àvia, Maria. El llop, que no era tan boig, va pensar que podia menjar. Com un globus s'anava a inflar. gràcies a la Caputxeta seria... I a la seva àvia, Maria. Li va dir el camí més llarg. i ell una drecera va agafar. En el llit de la iaia es va posar. La Caputxeta allí va esperar. Caputxeta sabia Que Xàbia era una boixeta. estava com una cabreta, Però el que no esperava, era jo que la guardava. quan arribà a la caseta, L'havia portat una bateta dins del llit estava... i un poc distinta semblava. Així va exclamar: Iaia, iaia, quins ulls més grans tens! T'arriben fins a les dents! el llop, camuflant-se la veu i alçant un peu. Li contestà: Els meus ulls són enormes per a veure el teu roig de tu uniforme. clar, iaia, però a més té les mans gegants, com les d'un elefant. Són per a teixir els teus rojos vestits. Ah, clar, Maria, els teus teixits, quina alegria! Però diu-me, és estrany, esa boca no és d'humà, pareix un volcà. Aleshores el llop es va descobrir. I darrere Caputxeta, is. Per a menjar-te millor! Amb la boca oberta es quedà, perquè l'àvia, molt prendura era, Al 091 va cridar i la por i el llop el va impressionar. Hi havia una vegada 3 porquets redonets i xicotets. El petit Manolet, Carles i Xavier eren tots germanets. Els 3 porquets es varen fer majors i decidiren fer-se unes construccions. Havien de fer 3 edificis, era una tasca molt difícil. La casa del menut es va fer de palla i li quedà millor una falla, encara que era tan baixa que no cabia ni una caixa. L'altra casa es va fer amb fusta, això va ser la més justa. Xavier la va fer en forma de pera, prop d'una pedrera. Carles, que el més pillet era, de rajoletes va fer. Amb paciència i un martell, acabada pareixia un castell. Per la zona hi havia un llop ansiós que menjava com un os. Primer es va menjar un tros de pa, però com tenia més fam, va encendre un foc amb la idea de posar dins un porc. Així decidí atacar al primer porquet. Com la casa era de palla, bufant, bufant, i va sense batalla. El porquet, espantat, se n'anà a la casa del seu germà. El llop anà darrere i bufant, bufant, La casa de fusta eixí volant. Així els 2 porquets anaren a casa del major. El llop ja havia derribat 2 cases. Les 2 que no tenien bones masses. El llop arribà
bufant, bufant. La casa no isque volant, El llop estava tan enfadat que es va quedar mig desunflat. Veient que bufant amb la casa no podia, va decidir entrar per la xemeneia aquell mateix dia. tal sort va tindre Que els dinars fent-se allí estaven. i el seu cul va acabar